Són uns focs que, segons els bombers, sabeu que són intencionats i que han calcinat entre 14 i 16 hectàrees de la Devesa, que és el nostre pulmó verd en el Parc Natural de l'Albufera. Allà se troba Ainhoa Machín, la nostra companya, però ara ens contarà com ha trobat aquest paisatge i ens farà una recapitulació de les últimes dades. Endavant, Ainhoa, quan vulguis. Sí, Ximo, el passat divendres es va donar l'avís d'un incendi forestal ací a la Devesa del Saler, on nosaltres ens trobem. Un incendi forestal que va ser estabilitzat ahir, diumenge al migdia, però com podeu veure, ací els bombers continuen treballant per a l'extinció per complet del foc. La imatge és devastadora, està tot completament calcinat. Ha sigut un incendi amb 3 focus de diferent gravetat i que ha deixat entre 14 i 16 hectàrees calcinades i altres conseqüències que ha ocasionat durant el dissabte i fins al diumenge, 24 hores, un tram de la CV500 va estar tallat a la circulació de vehicles normal. Es tracta per a que la gent s'ubiqui a la carretera del Parador de l'Albufera, que és una carretera molt transitada, sobretot durant els caps de setmana. Però atenció, perquè la Guàrdia Civil ha obert una investigació, perquè es tracta del 9è incendi que es produeix en aquesta zona des de l'estiu i tot apunta a que els focs són intencionats. Durant el programa us donem més informació al respecte.